Clar, jo no tinc una veu magnífica perquè jo tinc una veu operada dues vegades. I llavors és una veu plena de cicatrius. Però això la fa viva. Sí. No, no, ara estic reconciliada amb la veu i la prova és que jo durant molt de temps, quan algú em preguntava per la veu, immediatament es tancaven les meves cordes vocals. És com que el meu cap rebutjava molt la pregunta i jo no em volia parlar. Saps? Jo ho he dit, perquè m'han dit, posem un tall de ràdio per parlar. Dic, no sé si la Gemma vol sentir-se. No, és que m'he sentit moltes vegades. És una veu molt diferent. La vols sentir? Sí. Mira. Cadena SER, servicios informativos. Hola, molt bona nit. Ja fa temps, i no sé exactament a on, suposo que devia ser a una conferència... Aquí hi ha un altre tema, que és que fa molts anys, això. És del 91, això. Vaig escoltar una cosa que em va cridar l'atenció. Prou.